Volia donar-vos la benvinguda en nom de la Coordinadora Feminista de València, que organitza, com sabeu, este debat de cara a les eleccions que venen, en una proposta pròpia que ja han signat els presidenciables de Compromís, Unides Podem i PSOE, i ara tenim la sort de poder estar en les companyes de Rosa Pellis, del PSOE, Cristina Cabedo, d'Unides Podem i Paula Tuzón, de Compromís, per a poder debatre. I clar, tenim la sort de comptar amb Regina Laguna, que és membre de les Beatrius, és membre, no sé si ho diré bé, però vaig intentar-ho, en Naguar, que és una associació que lluita contra la radicalització de les dones en el món musulmà. I bé, donar les gràcies a la universitat perquè sempre ens dona un espai per a poder debatir, i gràcies per la sessió d'aquest espai que, com estic veient, està tot ple. I només per a tancar totes les dones que esteu així, vos conec de moltes associacions que militeu, esteu dintre de la coordinadora, i volia fer simplement un repàs a la fila 0, que és una fila 0 que està un poquet desperdigada, però tenim ahí a les companyes que les agraïm des de la coordinadora que hagin vingut, que és pràcticament tota la llista dels municipals d'Unides Podem, que està des de Maria Oliver fins al final, Marc Blanc, que està al final, que és candidat a les Corts, i tenim per dones de Compromís, tenim també algunes companyes, està representant Bàrbara Peris, de la coordinadora de dones en Compromís, i per el PSOE, que també sé que estan per ahí, com Marina Gilabert, que és una companya que la coneguem, i també, per supost, Marc Marín, que és per les municipals també de València. I bé, agrair-vos a totes les que haveu vingut, la vostra presència, i ja deixo el micro en mans de Regina. Moltíssimes gràcies per vindre. Bona tarda. Primer, agrair que m'hagin concedit l'honor de presentar aquest acte al meu grup de dones periodistes, les Beatrius. També, ha comentat la companya, forma part d'algunes associacions de juristes, dels juristes demòcrates, de la Federació per la Justícia i el NGO World, que és un Global Network Against Women's Radicalization, que és la repressió de les dones al món musulmà. Però a banda de tot, així alguns companys que coneixem de fa molts anys, jo soc periodista a València de tota la vida. No seré jo la que va parlar, estem així perquè es va fer un altre acte fa un temps en el que la coordinadora feminista va presentar als partits que es presentaven a les eleccions unes línies d'actuació i de reivindicació que volien que es comprometeren a posar en el seu programa electoral, i així tenim a tres representants de tres partits que sí que estan compromès o que no sabem fins a quin punt s'han compromès en complir aquest programa feminista dintre del seu programa. En principi vaig a presentar a les tres ponents. En principi parlarà Paula Tuzón Marco, que és la candidata a les Corts Valencianes de Compromís, doctora en física i professora de la Universitat de València. Ara mateixa també és professora i investigadora en educació científica a la Universitat de València i forma part de l'executiva de Compromís en el col·lectiu de València com a secretària d'organització. Després parlarà Cristina Cabedo Laborda, que és la candidata per Castelló a les Corts Valencianes de Unides Podem, llicenciada en Dret, màster en Gènere i Polítiques d'Igualtat, diputada a les Corts Valencianes per la província de Castelló i portaveu de Feminismes i LGTBI, vicepresidenta de Governació.
Per últim, parlarà Rosa Pérez Cervera, a qui conec fa molts anys, perquè a més és del poble al costat del meu. La terreta tira. Sí. Que és la candidata a les Corts Valencianes pel PSPB-PSOE, llicenciada en Dret, experta també en igualtat, a més va tindre un càrrec molt important a Madrid. Em sembla que va ser en quina legislatura? Fa molts anys. 2004-2010. Un poc menys. Experta en igualtat, també ha exercit com a advocada, portaveu adjunta del grup socialista a les Corts Valencianes en la legislatura que acaba de passar, i actualment és la secretària també d'Igualtat del PSPB-PSOE. Ara, sense cap preàmbul més, té la paraula Paula Bruzón. Gràcies. Gràcies. S'escolta? Perfecte, molt bé. Bueno, moltíssimes gràcies. Jo crec que és fonamental que en campanya utilitzem aquests espais de trobada per a compartir reflexions, inquietuds, propostes i la veritat, bueno, jo penso que espero que nosaltres estem en transició de coses que hem pogut fer moltes en aquests últims 4 anys i que podrem continuar fent a partir del 28 d'abril uns altres 4 anys, propostes a més progressistes, feministes, ecologistes, centrades en l'esquerra, i aquest espai, pues, bueno, la veritat és que sempre és un plaer. Jo crec que bueno, estem en uns anys molt importants per a la història social, per a la història i per a la nostra democràcia. Jo crec que a final de segle se parlarà d'estos anys. No és casual que ara mateix hi hagi estos moviments, no? Esta eclosió de moviments feministes i esta eclosió de moviments contra el canvi climàtic. Crec que són uns anys d'inflexió i ens ho tenim que prendre com una oportunitat política, no? I jo crec que en això totes les persones que estem en esta taula podem estar d'acord. S'han presentat 15 mesures imprescindibles per a la vida de les dones, així se titula el document, en les 15 mesures, i a mi m'agradaria, sense esmentar una per una, perquè si no la intervenció se fa molt llarga i segur que després en el torn de debat tenim temps per a parlar, de parlar d'algunes d'elles de manera directa i indirecta arran de lo que s'ha fet i de lo que per supost el programa electoral de Compromís abarca que se puga fer en els propers 4 anys, d'acord? Sí que m'agradaria començar dient que el govern del Botànic és el primer govern paritari de la història de la nostra autonomia i a més és el primer govern on les competències d'igualtat estan lligades a la vicepresidència, que després també és una cosa que el govern de Pedro Sánchez ha incorporat, però prèviament ja ho havíem fet així en la Comunitat Valenciana. És la vicepresidència la que té assignades les competències d'igualtat, atorgant-los un estatus com el que se mereix, no? És una legislatura marcada per la emergència social. 20 anys del Partit Popular no són fàcils de revertir i baix aquest punt de vista de l'emergència social, una de les coses que més podem posar en valor és el pacte contra la violència masclista, contra la violència de gènere, i dic podem en tot el sentit obert, perquè és un pacte que s'ha fet per consens i involucrant a tots els agents socials, molts dels quals esteu presents així avui. Ja sabeu el pressupost, perquè s'ha dit molt, de 9 milions d'euros, però els diners també són importants, perquè al final si un vol implementar mesures ho té que fer en un suport, si no és impossible. A on s'han proposat 293 mesures i el 75% de les quals les tenim ja complides, d'acord? Si voleu després entrem en detalls. S'han implementat també mesures de suport integral a les víctimes per violència masclista, equiparant-les, i això és pioner en tot l'Estat, a les víctimes per terrorisme. Això vol dir que s'ha augmentat moltíssim la dotació a tots els casos, des de casos d'assassinat fins a casos en què la dona ha quedat simplement en una minusvalia, simplement, disculpeu el llenguatge, o completament invalidada, i en aquests casos ara mateixa tenim damunt de la taula una indemnització, quan en 2015 en aquests casos no n'hi havia cap tipus d'indemnització.
Òbviament hi ha una voluntat de reformar la llei d'igualtat del 2004, la llei estatal, que sabem que en un any de govern de Pedro Sánchez ojalà puguem continuar per a canviar aquesta llei d'igualtat que ja se'ns queda un poc antiga. Va ser una llei molt important, però tenim que incorporar totes les coses del conveni d'Istanbul. Per exemple, reconèixer totes les violències. Ara mateix la violència masclista o la violència de gènere només està considerada dins de la parella. Per exemple, casos com la manada o l'assassinat de Diana Kerr no estan considerats com violència de gènere o masclista, són altre tipus de violències. Necessitem ampliar aquestes coses que per cert sí que estan recollides en el conveni d'Istanbul. I sí que m'agradaria parar-me un poquet, perquè a vegades hi ha coses que passen desapercebudes. Per exemple, així en la Comunitat Valenciana, en la llei de sanitat, a més, Compromís en concret ha esmenat molt aquesta llei i s'ha acceptat i s'ha aprovat per a regular la salut reproductiva i sexual de les dones. I ara, per exemple, per llei està reconegut el dret de les dones a una lactància com toca, a un acompanyament en la lactància, al part, a triar l'hospital, al pell en pell. Totes les dones que som mares sabem el que vol dir això i el poc considerat que ha estat fins ara tot el que té que veure en la salut sexual i reproductiva de la dona. Són mesures que no estan implementades encara per la Conselleria de Sanitat, tant de bo puguem fer-ho a partir del 28 d'abril, però sí que estan reconegudes ja en la llei de sanitat. Jo crec que és molt important. I coses també com, per exemple, utilitzar el llenguatge inclusiu, que moltes vegades se'ns oblida, però també és molt important. Després, en educació, tenim el Pla Director de Coeducació, crec que és importantíssim, de cara a transitar d'una escola mixta a una escola coeducativa. Crec que és molt important treballar en els patis, per exemple, coeducatius, també incloure la salut afectivo-sexual en les escoles i en els instituts. A més, jo vinc en representació de Compromís, però casualment treballo en educació científica i una de les branques del departament, dels meus companys, és treballar en la salut afectivo-sexual. I n'hi ha molts programes ja implementats i investigats per la Universitat de València, per aquesta mateixa universitat, que de segur es podran aprofitar per a incorporar en les aules, perquè al final la major prevenció ve de l'educació. Necessitem aquests programes. Coordinadors d'igualtat en les escoles, i en quant a l'educació no formal també tenim museus, també tenim mesures. Me queda un minut, vas a intentar ser molt ràpida. Ja. Mesures en els museus. Jo no podré dir ni la meitat. No. O per exemple les biblioteques públiques. Això és educació no formal també. L'altre dia, per exemple, vaig a gastar el minutet i després segur que tenim temps. Van celebrar l'aniversari de la meva filla i vaig anar a buscar uns llibres per donar als seus companys de classe i tots els llibres tenien com a protagonista un xiquet. Me va costar moltíssim trobar llibres infantils on el protagonista fos una xiqueta i al final vaig acabar comprant-los els de Brave, de Disney, però escolta, com a mínim. En fi, tenim formació en personal de l'administració, també molt necessària, unitats d'igualtat en totes les conselleries que coordina Vicepresidència, la xarxa valenciana d'igualtat, cursos als ajuntaments. Per exemple, l'Ajuntament de València ha impartit en 2018 17 mòduls formant a 388 persones funcionàries. És importantíssim que la gent de l'administració també tingui aquesta formació. Hem prohibit així en la comunitat autònoma la publicitat de prostitució, no està prohibida a nivell estatal, i així en la comunitat autònoma sí que està prohibida en aquella premsa on hi ha anuncis d'administració pública. D'acord? Importantíssim també de cara a la prevenció és la renda valenciana d'inclusió, que jo crec que és una també de les grans victòries del govern del Botànic, no deixar-se a ningú fora, dotar de recursos a les persones també per a que no se vegin obligades, per exemple, a prostituir-se, és fonamental. I bueno, jo simplement vull acabar la meva intervenció. M'he deixat moltíssimes coses, però segur que després tindrem temps de debatre. M'agradaria felicitar a la coordinadora per els dos últims punts. Me pareix importantíssim incloure un punt com l'eliminació dels CIEs, i també importantíssim una menció al canvi climàtic, un poquet enllaçant en lo primer que he dit. Vull dir, la crisi humanitària que estem patint i que té una perspectiva de gènere, perquè al final són les dones les que més pateixen, violacions en la frontera, trata de blanques, etc.
i que damunt després venen així i les tanquem en un centre, no? Des de Compromís sí que hem reivindicat el tancament de tots els centres CIES de la Comunitat Valenciana i a totes les, sabeu que és competència estatal. L'única autonomia que ho ha aconseguit és, l'únic lloc on s'ha aconseguit tancar un centre és Màlaga. I després, l'últim punt, enllaçar la situació de la dona i la situació en el medi ambient és una reflexió absolutament necessària. Vivim en un sistema capitalista absolutament salvatge que viu a costa de que algunes persones fan treball gratis, com són les dones, i a costa de pensar que la terra és infinita i que podem explotar-la tot el que vulguem. Si no repensem aquest sistema salvatge i absolutament... M'estàs mirant mal ja? Mira'm bé. En fi, crec que les propostes que enllacen la situació de la dona i la situació del medi ambient és una mirada fonamental que tenim que agarrar en aquests llocs de debat i, en fi, moltes gràcies i donem pas a les meves companyes. Bueno, hola de nou. Va ser un plaer l'altre dia acompanyar-vos i avui també estar així. Jo crec que aquesta és una ocasió molt bona. No sé si s'escolta, això? Ah, vale. Ah, vale. Crec que és una ocasió molt bona per a normalitzar algo que és la diversitat. La diversitat de les formacions polítiques, perquè si així a dia d'avui estem 3 partits polítics és perquè som 3 partits polítics i per tant hi ha diferències entre nosaltres, però sempre amb un objectiu clar que és fer política feminista. Això ho dic perquè me va agradar molt quan vaig rebre la carta d'invitació per part de la coordinadora que dia que propiciava aquest espai per a poder debatre fora de la crispació de les dretes les nostres diferències i els nostres punts en comú. La veritat és que jo he trobat a faltar debats com aquests en aquests 4 anys que he sigut portaveu de feminismes en les Corts Valencianes per part de Podem, perquè en els debats tradicionals normalment sempre estem més confrontant amb Ciudadanos i el Partit Popular en coses que totes les que estem així estem d'acord, com per exemple modificar tota la nostra legislació i ficar-la al dia del conveni d'Estambul, però després també hi ha algunes diferències entre nosaltres i que a més crec que estem en un moment de la política que és importantíssim saber debatre sense entrar en acusacions agressives i això dignifica la política i crec que les feministes podem liderar aquest altre tipus molt més madura del segle XXI de fer política. El nostre programa electoral se basa en 2 grans eixos, en el feminisme i en l'ecologisme. I això és així perquè les feministes del meu partit polític, Podem, i també les feministes d'Esquerra Unida hem estat avançant en quotes de poder, i així no ho dic, perquè estic molt orgullosa, no només de totes les dones que estan així acompanyant-me, sinó de tantíssimes altres, en algo que creiem que és fonamental i que a mi també m'aveleix dir-lo en veu alta. I és que el feminisme normalment en la història sempre ha sigut un adjectiu d'altres teories polítiques, econòmiques, socials. Sempre ha sigut dins del socialisme el apartado del feminismo, dins del marxisme el apartado del socialismo, dins de l'anarquisme el apartado del feminismo, inclús aquelles que diuen que dins del neoliberalisme hi ha un apartat del feminisme. Nosaltres hem dit en les nostres formacions polítiques que no volem ser ni socialistes, ni marxistes, ni anarquistes, ni mucho menos neoliberalistes. Volem ser feministes i crec que la teoria del futur que ja és present ha de ser el feminisme. Per tant, els nostres 2 grans eixos són el feminisme i l'ecologisme. Vaig així anar tan de pressa perquè guanyar tan poc de temps. En el nostre programa polític. Això se trasllada en tindre un programa polític que per una part dignifica el lloc de les dones en la nostra societat, però per una altra banda que fique les cures en la centralitat. Algunes de les mesures que creiem imprescindibles per a ficar les cures en la centralitat és
no només fer, per exemple, plans de conciliació corresponsable, que ho diem en el nostre programa polític, sinó també reduir la jornada laboral a 34 hores o, per exemple, ficar que els nostres contractes, els contractes laborals, siguin per norma indefinits, al igual que equiparar els permisos de paternitat i de maternitat. Això ho dic perquè he estat fent una comparació dels 15 punts que ens va donar a firmar la coordinadora feminista i un d'ells és la derogació de les reformes laborals. Com sabeu, les dones són les que més dificultats tenen per a conciliar la seva vida familiar, laboral i personal, perquè també tenim dret a la vida personal, i això fa que inclús siguem les que més ens agafem a contractes a jornada parcial, justament per a poder dur a terme aquestes qüestions. Per tant, qüestions que poden ser generalitzades realment, com baixar la jornada laboral a 34 hores o que els nostres contractes siguin en primer lloc indefinits, tenen un impacte de gènere brutal. Però després, a més, també creiem molt important fer altres paquets de mesures que vagin directament a focalitzar en les discriminacions directes que patim les dones per la nostra raó de gènere. Estic parlant de l'escletxa salarial o escletxa retributiva, perquè com sabeu moltes vegades ve per qüestions que podem considerar indirectes com els complements. Nosaltres en el Congrés ja vam presentar una llei per a acabar amb l'escletxa retributiva. Per cert, Unides Podem és, tot i no ser un grup, diguem, majoritari, el grup parlamentari que més proposicions de llei ha presentat en el Congrés. Però després també a nivell autonòmic hem ficat tot un paquet de mesures per a combatre aquesta escletxa retributiva. Són un paquet de mesures que realment ja podrien haver estat executades. Les hem tretes de propostes que hem presentat en les Corts Valencianes durant aquests 4 anys i que malauradament no se mos han executat per part del Consell. La veritat és que crec que hem sigut bastant responsables en aquesta qüestió perquè podríem haver fet una demagògia barata, però no entenem que en les qüestions feministes se puguen fer demagògia barata. Nosaltres vam ficar un itinerari al Consell per a que vos feu una idea en on se començaven en les empreses públiques i dins de les empreses públiques les empreses que més diners, o sigui, que estigueren finançades majoritàriament per diners públics, i els vam demanar que aquestes empreses finançades majoritàriament amb diners públics tingueren, per exemple, plans d'igualtat que asseguraren que no hi hagueren bretxes salarials. Ni tan sols en aquestes empreses se mos va executar. Això ho entenem per una falta de valentia de realment imposar per damunt de les qüestions econòmiques algo que és transversal com és el principi d'igualtat. M'haguera agradat parlar també de coeducació, la coeducació des d'un nivell formal. Nosaltres vam impulsar i vam aconseguir la implementació de les coordinadores d'igualtat, creiem que és un parche, però almenys aquest parche el vam intentar impulsar i aconseguir. És imprescindible la coeducació sexoafectiva, també des de les escoletes del 0 als 3 anys. Vam aconseguir que en els pressupostos del 2018 a través d'una esmena hi hagueren escoletes a partir dels 2 anys. Els pressupostos del 2019 els van pactar per a que ja hi hagueren escoletes des del 0 als 3 anys. Estava mirant el programa de Compromís i deia que la formació sexoafectiva havia de ser a partir dels 6 anys. Nosaltres creiem que ha de ser des dels 0 anys. La sexualitat és inherent al fet de ser humà i per tant des dels 3 anys que tenim consciència i comencem a desenvolupar la sexualitat hauríem de tindre educació sexoafectiva. Les violències masclistes de forma molt breu les entenem d'una forma àmplia
crec que hi ha hagut un gran consens sobre com tractar les violències masclistes en el si de la parella, però hem fet moltíssimes mesures per a combatre la violència sexual, que crec que ha sigut una tasca un poquet més pendent per part del Consell. També hem inclòs les dones que estan forçades a prostituir-se, la trata, i bueno, pues, m'he dit moltíssimes coses. Simplement diré que el pressupost han de haver uns pressupostos a l'altura de les circumstàncies. Nosaltres hem demanat que totes les conselleries en aquests 4 anys digueren quants diners ficaven al Pacte Valencià contra la violència masclista i de gènere. És una cosa que no hem aconseguit i crec que és algo que també s'ha de ficar sobre la taula. I per acabar, sobre el que nosaltres anomenem governança feminista, jo no crec que la Conselleria d'Igualtat siga suficient, perquè la Conselleria d'Igualtat realment era una conselleria de polítiques de benestar, on el que s'anomenava Institut de les Dones realment era una direcció general dins de la conselleria. Crec que és importantíssim que hi hagi una conselleria de feminismes, perquè és molt important que aquesta conselleria pugui dirigir-se a les altres conselleries i dir-los tu me vas a fer això. I si no té una infraestructura a l'altura del poder que ha de tindre, a vegades és complicat. Bueno, ho deixo així perquè si no es me renyiran. Bueno, bona vesprada, moltíssimes gràcies a totes per estar avui ací en esta convocatòria que es fa la coordinadora. Fa unes setmanes es va entregar un document en les 15 propostes imprescindibles per al moviment feminista. Nosaltres en el nostre programa tenim un eix que se diuen Dones organitzades per una ciutadania activa de les dones i hem incorporat un punt en què ens comprometem a desenvolupar totes i cada una de les 15 mesures que la coordinadora valenciana es va fer plegar al Partit Socialista, que a més les vàrem signar sense presentar ninguna esmena i que a més estan arreplegades ja en el programa electoral que avui fem públic. Mireu, jo considero, o des del Partit Socialista considerem, que un dels grans debats que el moviment feminista està col·locant damunt de la taula té que veure en el debat de a qui pertanyen els cossos de les dones i per tant té que veure en què mesures adoptem per a que les dones tornem a apropiar-se dels cossos que soles es pertanyen a nosaltres. Això significa que tenim que parlar de violència de gènere, de les agressions sexuals en l'espai públic, de l'explotació sexual de les dones i les xiquetes, dels ventres d'alquiler i que per tant esta expropiació de les dones requereix una resposta també dels partits polítics, perquè així ens ho estan demandant el moviment feminista. I en aquest sentit diré algunes coses. Vivim moments en els que conviuen les velles formes d'explotació de les dones en noves formes d'explotació de les dones com són els ventres d'alquiler. I crec que estem en un moment molt important del debat que la política també ha de arreplegar, que té que veure en com ens enfrontem a la prostitució. I és necessari dotar-nos de ferramentes legals per a erradicar i comprometre'ns en erradicar la prostitució de la nostra realitat. Espanya no pot seguir sent el prostíbul de la Unió Europea. I això requereix que adoptem mesures en l'àmbit legal per a lluitar contra els proxenetes, però sobretot algo que l'altre dia dia Charo Carracedo i que fa molt de temps que hauríem plantejar-nos, que és tornar a recuperar en el Codi Penal la figura de la terceria locativa, que sona la mar de raro, però que al final té que veure en que, mireu, en l'any 2009 el govern d'Espanya va aprovar un pla de lluita contra la trata. Part de la dificultat que hi ha en aquest pla és que la majoria de prostíbulos són legals i per tant les forces i cossos de seguretat especialitzades en la lluita contra la trata i l'explotació poden entrar però no passa absolutament res. Tenim que retornar a recuperar la figura que diga que és delicte usar, alquilar un lloc on se dona la prostitució.
i serà la manera que tindrem també d'acabar de molts pisos, per exemple en les grans ciutats com en València, on s'exerceix la prostitució i sin embargo les estructures de poder de l'administració de la policia no poden fer absolutament res, no poden ni siquiera entrar. Per tant, aquesta reforma del Codi Penal és necessària i una llei estatal per a la lluita contra la prostitució i l'explotació de les dones. I nosaltres, a més, diguem que aquest format el podem també dur a la Comunitat Valenciana. Per això nosaltres ens plantegem que en les Corts Valencianes aprovem una llei valenciana contra l'explotació de les dones, perquè n'hi ha molts àmbits que en la Comunitat Valenciana podem desenvolupar, que té que veure en l'atenció, en la protecció de les dones prostituïdes, en el tema de la publicitat. En fi, tenim un àmbit impressionant en el que podem actuar, que hauríem ordenar-lo a través d'una mesura legislativa en acord a la estatal que s'aprove per a, com vos deia, en l'objectiu d'erradicar la prostitució. Les noves formes d'explotació de les dones tenen que veure en els ventres d'alquiler. I per tant, ens posicionem en que estem en contra de la legalització en el nostre país dels ventres de lloguer, perquè són una nova forma d'explotació dels cossos de les dones, especialment de les dones pobres, de les dones que no tenen recursos i que es veuen en alguns casos abocades a alquilar, a prestar el seu cos quan en qualsevol cas és una vulneració dels drets fonamentals. Per tant, nosaltres no modificarem la legislatura i per tant, a pesar de que siguin moltes les pressions d'alguns col·lectius molt potents, no hauríem regular ni legislar els ventres d'alquiler en el nostre país. El tercer àmbit té que veure la violència en espai públic. El moviment MeToo ens ha col·locat en l'agenda el que passa en les agressions i breument vos vaig a donar sols un dato. El de l'últim informe de la Fiscalia de la Comunitat Valenciana del 2017, a la Comunitat Valenciana es varen produir 836 casos d'abusos o agressions sexuals. 319 d'aquests casos varen ser a dones menors d'edat, 319. I 212 agressors tenien menys de 18 anys. Per tant, no estem parlant d'un cas aïllat com la Manada. Estem parlant d'una realitat que no sempre els mitjans de comunicació col·loquen en les pàgines, però que és una realitat que existeix dins de la nostra comunitat en 836 casos d'agressions i abusos sexuals que es varen produir en la Comunitat Valenciana. I nosaltres creiem que hi ha que reformar en primer lloc el Codi Penal, eliminar aquesta diferència entre abús i agressió sexual, i si una dona no diu que sí, és que no. I tindrem que regular el tema del paràgraf del consentimiento, que és l'element enormement pertorbador que fa que molts jutges estiguen deixant en el carrer agressors sexuals amparant-se en el término de consentimiento. Per tant, una nova revisió d'aquestes figures legals són més que necessàries. I sols me queda un minut per al tema de la violència en l'àmbit privat. Dir que nosaltres proposem en l'àmbit municipal, com s'ha produït en altres comunitats, que avancem en el mapa de les ciutats segures, comptant en les dones que han sofrit alguna agressió per a poder identificar aquells llocs que són més perillosos perquè no tenen llum, perquè les condicions dificulten i per tant un transport públic nocturn en horaris que permetisquen que les dones puguen eixir al carrer sense sentir por, però també que els pares i les mares, quan les filles, jo n'he tingut una de 15 anys, quan la meva filla ix per la nit, també que jo no tinga por, perquè tindré a que la meva filla camini segura per la nit i per el dia en la seva ciutat. I este últim minut exclusivament per a parlar de la gran preocupació que és la violència de gènere, la violència en l'àmbit privat, la violència de gènere. És de veres que en l'any 2004 tenim una llei, la llei integral contra la violència de gènere. Diré una cosa, no tenim un problema de llei, tenim un problema d'aplicació de la llei. I per tant, hauríem ser exigents en tots i cada un dels mecanismes que contempla aquesta llei per a protegir a les dones. I deguem anar un poc més enllà.
Sols el 27% de les dones víctimes de violència denuncien. Tenim un problema en el 73% a les que tenim que accedir d'alguna manera. I nosaltres plantegem, veig Àngela Escribano, que a més ha fet una tesis espectacular en este tema, tenim una ferramenta estupenda en el sistema sanitari. Moltes de les dones víctimes d'agressions de violència de gènere, el primer contacte ho tenen a través del sistema sanitari. Tenim que encontrar la fórmula per explotar el Big Data, que se diu ara que és tan modern, però tenim una gran base de datos, que és el nostre sistema de salut, que permitiria o ens permitiria detectar moltíssims casos d'agressions que avui passen completament desapercibits. I això és un dels reptes, és adelantar-nos, i per això és necessari aprovar un pla de detecció precoç per a aquest 73% de dones que no acudiran a una comissaria. Per cert, avui s'inaugurava una comissaria especialitzada en la ciutat de la justícia. Creguem en la formació especialitzada i diré una cosa. Volem un torn d'ofici especialitzat i exclusiu per a les víctimes. Ens pareix una vergonya que el torn d'ofici de violència de gènere atenga les víctimes i als agressors. I això hi ha que canviar-ho. I això va ser un dels grans reptes en el col·legi d'abogats. Diré per últim que per supost estem en contra de la custòdia compartida imposada, la hem combatut sempre, la duguérem al Tribunal Constitucional. Crec que aquesta comunitat no deu legislar, primera perquè no té capacitat, però la llei que se va aprovar va fer moltíssim mal, que avui moltes dones estan patint-ho, i per tant custòdia compartida quan n'hi ha acord entre la parella pot ser meravellós, però on no n'hi ha acord ha de primar l'interès del menor i no imposar-se com ha ocorrit en la Comunitat Valenciana. I això és l'últim, perquè s'ha dit alguna cosa. Jo crec que en l'any 2015 vam fer un esforç per recuperar un organisme molt simbòlic per a la lluita feminista d'esta comunitat, com era l'Institut Valencià de les Dones, però no el recuperaren com volíem. Així que nosaltres volem un organisme, volem l'Institut Valencià de les Dones com a organisme autònom, en recursos propis, en pressupostos propis per a fer les polítiques que les dones valencianes estem demandant. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Jo pensava que estàvem parlant de propostes de futur, el que havia passat la coordinadora feminista, però me n'he donat que algunes de les propostes ja són una realitat, o almenys estan començant a ser-ho. Gràcies a que hem tingut durant 4 anys un govern progressista i una majoria de les Corts Valencianes també progressista. Algunes coses no ha donat temps a fer, algunes coses són noves, estan plantejant perquè la realitat es posa davant de la cara cada dia, i altres és que no hi ha diners. Per supost estem en una crisi, en una crisi d'un deute heretat terrible, però veig que si estem en casa i que coses que s'havien plantejat estan començant a fer-se. Moltíssimes gràcies. Ara donaré el pas a tots vostès per a que plantegen algunes de les preguntes que tinguen, perquè en realitat crec que totes les modificacions legals, etc. Un minut, me queda? I tot el que es planteja la coordinadora feminista, per exemple, que s'ha parlat així, d'estar en contra de la custòdia compartida, de centres de lloguer, de la prostitució, de modificacions legals, en realitat les lleis ja ens emparen. El que hi ha que fer és que totes les lleis i tota l'administració pública actue en perspectiva de gènere. Jo crec que aquesta és la clau. Ara mateix a Maite s'anirà passant, quan passem vostès la mà, s'anirà passant el micro, i tenim més d'un minut, tenim uns 40 minuts per a fer totes les preguntes que vostès vulguin. Farem 3 o 4 i passarem el torn a la taula
de 3 en 3 perquè les recorden. ¿Vale? Jo soc Cloti Borra, la secretària de la dona de Comissions Obreres. I agraïs moltíssim, perquè és el que vos havíem demanat també des de la coordinadora, que defenseu el vostre programa, defenseu el vostre treball, sense entrar les qualificacions, perquè estem fartes. Això ja ho coneguem, som molts anys escoltant els homes parlant-ne i atacant-se entre ells, amb la qual cosa estem molt satisfetes i molt contentes que esteu així. Jo volia fer dues preguntes molt ràpides que me concreteu. Sabeu que hi ha diferents bretxes de gènere al món del treball, al món laboral, bretxes de gènere que després derivaran en la bretxa salarial i en la bretxa de les pensions, perquè tot està relacionat. Aleshores, a mi m'interessa saber si porteu al vostre programa mesures concretes tant en l'accés com en la permanència com en la promoció en el mercat del treball, perquè són factors bàsics imprescindibles per a treballar, erradicar, eliminar qualsevol bretxa que després va plasmar en el que és bretxa salarial, bretxa de les pensions, etc. I la segona pregunta és què teniu previst en quant a la reversió dels serveis d'atenció a les dones 24 hores. Els centres 24 hores, la reversió als serveis públics, gestió directa. Moltes gràcies. Jo soc Celia Jofre, del col·lectiu feminista Victoria Sau de Xirivella, i volia preguntar-li a Rosa, has parlat d'actuacions respecte a la prostitució, has parlat de recuperar la terceria locativa, però no has parlat, i m'agradaria saber si va en el programa del Partit Socialista, una cosa que és molt efectiva, que en la xerrada de Carracedo i en tots els estudis que se fan en prostitució, que és molt efectiu la penalització als demandants, que es diguen puters, però es poden dir també demandants, que en els països nòrdics ha fet abaixar més d'un 80% l'accés i la demanda de la prostitució. I a més de penalitzar-los econòmicament, que seria una forma de recuperar diners, també que causarà antecedents penals. Això va ser superefectiu. És un motiu per a no accedir a la demanda de prostitució. I d'altra banda, també sabem que, per exemple, la comunitat o en els ajuntaments, la llei que prohibisca la prostitució té que ser d'àmbit estatal, una llei orgànica. Però sí que se poden fer moltíssimes campanyes no m'agrada dir d'educació, sinó de sensibilització de que anar a la prostitució és exercir violència, és violència masclista cap a les dones. I això és una cosa que s'ha fet alguna vegada, n'ha vist alguna vegada una campanya en València, però no se veu pels carrers, en els mupis, en tot, una propaganda efectiva que vagi amellant la demanda i que vagi fent reflexionar d'alguna manera. I els efectes són devastadors. Has donat unes xifres ahir d'agressions sexuals que tot està relacionat. Gràcies. Moltes gràcies. Passem ara a les respostes. Falta una. Falta una. Podem acumular-les. Per no acumular-ne tantes, així poden contestar una cadascuna. Vosaltres? A veure, respecte a l'escletxa salarial, la mesura que proposa la coordinadora feminista passa, vull dir, la derogació de les reformes laborals és la millor manera d'abordar el tema, no? Vull dir, a banda d'això, jo sí que puc dir coses que s'han fet fins ara i nosaltres, per supost que... De fet, mira, Compromís va demanar un estudi a la Universitat de València mateixa per a detectar les causes i els punts de la bretxa salarial, i jo sí que sé que algunes coses s'han portat i s'estan planejant, però propostes concretes tindran que fer-se en la propera legislatura. Ara mateixa sí que tenim, per exemple, en la qüestió de les dones autònomes i la maternitat, una ajuda a la contractació 6 mesos abans, la càtedra de l'economia feminista, el decret per acabar en esquetxa salarial a les dones de l'IVAS, per exemple, però per a fer una proposta integral tenim que abordar-ho també de manera integral, i això per supost que nosaltres ho tenim com a punt d'eixida en la pròxima legislatura. Després, respecte als punts d'atenció 24 hores,
també sé que s'han ampliat i que s'han fet... tinc així, perdona, que estic buscant jo també els punts que s'han... Bueno, té igual, però en qualsevol cas utilitzar tots els recursos públics per a aquest tipus d'atenció també pensem que és fonamental, si voleu completar en alguna cosa. Respecte a l'escletxa salarial, sobre la pregunta d'accés, promoció i permanència, no és que ho portem en el programa, és que ja vam presentar inclús una llei en el Congrés. Una llei que va començar a tramitar-se en febrer de l'any passat i que ja portava el tema de l'accés, la promoció i la permanència. Però aquesta llei, malauradament, com aquesta legislatura ha sigut una legislatura fallida, no ha acabat de tramitar-se, però nosaltres, Unides Podem, ja va presentar una llei en el Congrés dels diputats i les diputades sobre aquesta qüestió. I després nosaltres, paral·lelament a nivell autonòmic, vam portar un paquet de mesures per a incidir en l'àmbit privat. En aquestes mesures hi havia qüestions tan bàsiques com que ja estan reflexades en l'article corresponent de la Llei d'Igualtat Valenciana del 2003 i que tanmateix creiem que no arriba a executar-se tant com a nosaltres ens agradaria, com per exemple és que a l'hora de registrar els convenis col·lectius hi ha una persona formada per a veure que en aquests convenis col·lectius, tot i que des del 2003 fins aquí estic segura que també les persones que negocien els convenis col·lectius s'han format i que estan al tanto d'aquestes qüestions. Igualment per l'administració creiem que hauria de haver una persona que vigilara que els convenis col·lectius que se registren en l'administració no tinguen discriminacions, ja no tant directes com indirectes sobre les dones, com després també un paquet de mesures per a incidir en l'escletxa salarial en l'àmbit públic. I ahir, com he dit abans, començàvem demanant algo tan simple com que totes les empreses participades majoritàriament per capital públic tingueren plans d'igualtat. I no s'ha seguit aquesta línia i per tant és una qüestió pendent que des de luego si nosaltres governem en el pròxim Consell la tindrem com a algo bàsic perquè la igualtat s'aconsegueix si les dones tenen autonomia i des de l'autonomia és imprescindible l'autonomia econòmica sense ningú tipus d'escletxa. Respecte als serveis que atenen a les dones és imprescindible que siguin públics. També des de les Corts Valencianes, a través del nostre diputat Hefner, van començar a revertir privatitzacions, especialment en sanitat. Com sabeu, en l'àmbit de sanitat van començar a haver reversions des de lo privat a lo públic i des de luego ha d'expandir-se a la resta. I jo crec que un de les bàsiques serà les que atenen a unes dones tan vulnerables com són les supervivents de violència masclista i des de luego va ser una qüestió fonamental. I sobre la penalització als puteros, sí, ho tenim explícitament en el nostre programa electoral. Li agraïsc a la coordinadora feminista que ho ficara en els seus 15 punts perquè així ho vam copiar i pegar tal qual i ho tenim en la mesura 407 en el que diuen que se penalitzarà tant els que consumisquen com els que se lucren de l'activitat. Rosa? Sí, en el tema de la prostitució, evidentment, hi ha que penalitzar als clients. De fet, si no me falla la memòria, hi ha una de les ordenances que me ve a mi al cap, és l'ordenança en l'Ajuntament de Sevilla, en què se penalitzava ja els clients. És un element dissuasori, no?, d'anar a buscar, no?, en aquest cas, l'explotació de les dones a través de la prostitució i ha de ser-ho. I un altre element molt important és que tenim que també enfrontar-nos, especialment en la gent més jove, a l'accés indiscriminat que tenen a la pornografia.
La pornografia s'ha convertit en l'escola d'educació sexual de molts dels nostres joves, i ho diuen moltes de les xiques joves que en les seues primeres o no primeres relacions molts dels comportaments dels xavals joves tenen que veure més en la figura que veuen en les pel·lícules pornos que en la d'un home amable i amoroso. I per tant, també el lluitar per a dificultar l'accés a la pornografia, especialment de la gent més joves i dels xiquets, és que avui els xiquets poden accedir a la pornografia, ha de ser un element dins d'aquest marc important de lluita contra l'explotació dels cossos de les dones i sense dubte la penalització als clients. Jo crec que en els serveis d'atenció a les dones el lideratge ha de ser públic. És més, ara que per exemple a través del Pacte d'Estat contra la violència de gènere per a atorgar la condició de víctima de violència no és necessari que tingues una ordre d'allunyament ni que tingues una sentència, sinó que se pot acreditar aquesta situació de violència per altres professionals que no siga la part judicial. Tinc que dir-vos que en la Comunitat Valenciana acreditaran aquesta condició de víctima en este cas treballadores que estan en el centre, que són treballadores d'una empresa privada com Eulen. Jo sols dic que per acreditar la condició de víctima de violència hauríem aspirar a algo més que una empresa privada acreditara un element tan important com és la condició de víctima de violència de gènere i per tant deguem apostar per aquest lideratge públic. I en l'àmbit de l'empleo, que a més és un dels principals problemes que n'hi ha, com diuen elles en el corre del temps, no m'ha donat temps de poder avançar-ho, però diré 3 coses. La llei per a la igualtat d'homes i dones del 2007, l'element fonamental d'aquesta llei té que veure la igualtat en l'àmbit laboral. 2007, 12 anys després, és evident que ens queda un gran camí per recórrer i per tant allò que era incentivar, promover, n'hi ha que convertir-ho en obligatorietat. Per això el nostre partit ha presentat en les Corts, i ara serà un projecte de llei, una llei d'igualtat laboral que incloga la lluita contra l'escletxa salarial, però no sols contra l'escletxa salarial, perquè en l'àmbit del mercat laboral són moltes les altres situacions que pateixen les dones, no sols d'escletxa, i per tant requerim un marc nou que té que veure per avançar a la igualtat de les dones en l'àmbit laboral. Nosaltres així diguem el mateix que en la llei de lluita contra l'explotació de les dones. Tenim competències en la Comunitat Valenciana en l'àmbit laboral? Home, per a generar drets no, però per a executar les polítiques actives d'empleo sí. I per tant aquesta comunitat té la possibilitat de fer-ho, i nosaltres proposem que s'aprovi una llei valenciana d'igualtat en l'empleo per a garantir l'accés, la promoció i la permanència de les dones en l'àmbit laboral, mitjançant polítiques actives, perquè tenim fons propis i de la Unió Europea i perquè és una competència pròpia de la Unió Europea. I ho tenim que fer junt a la llei estatal que marcarà nous drets, que establiran noves prohibicions i per tant nosaltres la desenvoluparem. I a més d'aquesta llei nosaltres plantegem 2 coses. Crear un comitè d'igualtat salarial en la Comunitat Valenciana en la que estiguen els agents socials, la inspecció de treball i l'autoritat laboral que supervise de manera permanent i constant què passa en l'escletxa salarial en la Comunitat Valenciana. I per tant, en este comitè és l'encarregat de supervisar i per tant també de proposar normes junt als agents socials. I plantegem una mesura que és el pla de retorn al mercat de treball. Mireu, moltes voltes hem escoltat la necessitat de que els joves que se n'anaren fora del nostre país tornen al nostre país. Bueno, pues nosaltres el que diguem que necessitem que les dones que ixen del mercat de treball per qüestió de cures puguem tornar-les al mercat de treball, perquè la gran dificultat que avui tenen les dones no és ser treballadores i mares, que tenen les seues dificultats. El principal problema és que les mares puguen ser treballadores
i per tant necessitem polítiques actives que faciliten la reincorporació de les dones i que les cures no siguin una sentència o una penalització per a que les dones puguen tornar al mercat laboral, puguen tindre una carrera de cotització, puguen accedir a una pensió de jubilació i puguen accedir en igualtat de condicions a tota la resta de drets socials. Moltes gràcies. ¿Alguna pregunta? Sí, gracias. Sí, también. Bueno, pues en primer lugar, muchísimas gracias a las tres porque es un placer escucharos y estar en estas ocasiones tan estupendas. Soy Luisa, maestra ahora ya jubilada y sobre todo feminista. Yo más que pregunta quería haceros unas sugerencias porque la verdad es que son tantos los objetivos y son por supuesto prioritarios, pero a mí me interesa muchísimo insistir, es ya casi una manía que tengo, en el tema del lenguaje. Lo que no se nombra no existe. Y actualmente es que es tanta ya la manía que tengo que estoy leyendo un libro y estoy diciendo, pero si todo es masculino, si todo es masculino. Y es que es así. Y yo lo entiendo que es muy, muy, muy difícil, imposible no, porque si yo lo considerara imposible no estaría hablando aquí ahora. Es dificilísimo. A mí misma, que quiero hacerlo, me cuesta hablar en femenino, pero intentarlo ya sería mucho. Por favor, las que estáis en los lugares que estáis y las que podéis, más que yo, pues por favor insistir en el tema del lenguaje, que hablemos, que escribamos, que pensemos en femenino para existir, porque si no existimos, eso es lo que nos pasa. Muchas gracias. Bueno, buenas tardes. Gracias a las tres. Yo soy Ángela Escribano, pertenezco a la Escuela de Pensamiento Feminista Amelia Valcárcel y yo quería seguir en la línea de mi compañera Celia hablando sobre prostitución. Me he quedado un poco sorprendida porque esperaba realmente que las posiciones y las posturas de los partidos de izquierda fueran más contundentes sobre la abolición de la prostitución. No sé si es que no he escuchado bien o es que en algún programa no va, pero sí que me gustaría saber si los tres partidos llevan esta postura sobre la abolición. Hace poco más de una semana se presentó aquí en Valencia el Front Abolicionista, donde hay muchas de las que estamos aquí. Hace muchos años que llevamos esa idea y por fin ya está el Front. Me gustaría saber, como abolicionista, cómo vamos a poder sacar a las mujeres pobres de la calle que se prostituyen porque son pobres. ¿Y qué hacemos con los prostíbulos? Porque sin prostíbulos no habría a lo mejor prostitución. Va a pasar con la trata. Yo sé que el Partido Socialista se ha quedado a mitad de esta ley de trata y también intención de ver qué se hacía con estos prostíbulos donde los proxenetas se enriquecen a costa de la violación de estas mujeres por dinero. Estos prostíbulos podrían revertirse en el tema de la abolición de estas mujeres pobres. Y los vientres de alquiler. Me gustaría saber qué medidas desde el Consejo se pueden hacer y qué medidas a nivel estatal para prohibir que ninguna mujer pueda alquilar su útero, para que los niños no entren aquí, las niñas como han entrado últimamente por la puerta de detrás por el registro general. Me gustaría oíros a las tres sobre el tema de la abolición de la prostitución y sobre el tema de los vientres de alquiler o úteros de alquiler. Gracias. Hola, yo soy Pilar Mora, secretaria de Información, Empleo e Igualdad de Género de UGT del País Valenciano. Sí, millor. Yo os quería hacer una pregunta sobre la red de agentes de igualdad. Bueno, ¿qué lleváis en vuestros programas electorales? Si lleváis una ampliación de esta red de agentes de igualdad, pero además si tenéis previsto también convertirles en personal estable de la administración pública, porque sabemos que si van a golpe de subvención, puede llegar, ojalá no llegue un gobierno de otro color, pero si llegara se lo puede cargar en cualquier momento y es imprescindible que se le dé estabilidad a esta red de agentes de igualdad, eso por un lado. Y por otro lado, respecto a las políticas activas de empleo, que ya Rosa ha dicho algo, pero yo sí que quería saber si lleváis previsto, desde luego, esas políticas se tienen que aplicar con perspectiva de género, pero además medidas concretas
para paliar esta situación que tenemos las mujeres, que tienen las mujeres en el mercado de trabajo, que si sabemos que es un mercado precario e inestable, para las mujeres lo es en mayor medida. Entonces, ¿qué hay previsto respecto a las políticas activas de empleo para la dirección de las mujeres? Para las mujeres. O sea, con perspectiva de género, pero además hay medidas concretas dirigidas para que las mujeres se incorporen a un mercado de trabajo con mayor estabilidad y menor precariedad. Lo del llenguatge inclusiu és absolutament necessari, no? El llenguatge demostra molt la nostra manera de pensar i és molt important que adoptem aquest llenguatge inclusiu tant en els textos oficials com en general, no? O sigui que completament d'acord. I també m'ha agradat molt la menció a Yayo Herrero perquè jo crec que és una de les persones més inspiradores del moviment feminista i una de les persones que posa damunt de la taula el que comentàvem abans, no? de l'ecofeminisme, no? La unió entre les postures ecologistes i les postures feministes i com teixir d'ahir tot el discurs. Jo sí que crec que cada vegada n'hi ha més homes feministes i espero que continuem per aquesta senda. A veure, respecte a la prostitució, des de Compromís estem absolutament per la persecució del proxenetisme i per la persecució del consumidor i òbviament pel tractament de les denúncies que se fan dins de l'àmbit de la prostitució per part de les dones com si foren denúncies per violència masclista, per violència de gènere, i això també entra un poc en el que dèiem abans d'incloure totes les violències i no només les violències que tenen lloc en l'àmbit de la parella, d'acord? Nosaltres també pensem que la major part de les dones, el 95% de les dones estan en prostitució per un problema econòmic i per un problema de màfia. Per tant, qualsevol mesura de prevenció és benvinguda. I a mi sí que m'agradaria tornar a subratllar una cosa que he comentat abans, que és propostes com, per exemple, la renda d'inclusió valenciana. Vull dir, és molt important que vivim en un sistema democràtic que no deixi a ningú fora, que no deixi a ningú darrere i que doni prestacions a les persones que no tenen ningú ingrés, que els doni per a viure i que per tant els traga d'aquesta exclusió que ens fa, per exemple, tindre que caure en xarxes de màfia i de prostitució, no? I bueno, després sí que crec que també és molt important, com dia, l'educació sexoafectiva en tots els àmbits de l'educació, perquè tenim que construir xiquets i adolescents i joves i persones crítiques en la informació que reben. N'hi ha molts inputs ara, parlàvem abans del Big Data, no? O sigui, internet és una bèstia i és una bèstia que tindrem que regular en algun moment. Tenim que formar persones crítiques i que sàpien en quins valors i de quina manera afrontar-se a tota aquesta informació i com discernir-la. Això també forma part de la prevenció. Respecte als ventres de lloguer, quines mesures de regulació? Jo crec que precisament el que n'hi ha que fer és no regular, vull dir, ara mateixa jo crec que tenim que estar en contra de la mercantilització i de que ningú ventre estigui en ningú contracte de lloguer per part de ningú. Jo crec que això... Per tant, quines mesures per a regular? Jo crec que justament la postura és la contrària, és que no volem regular. Ara mateix la llei protegeix molt bé aquesta situació. I no sé si me deixi alguna cosa, és que m'he anotat així moltes coses. La gent és d'igualtat. Sí, lo dels agents d'igualtat. Mira, jo també volia aprofitar per a comentar que el pacte contra la violència de gènere que s'ha fet així en la Comunitat Valenciana i que a més ha tingut la participació de tantes entitats i que incorpora tantes mesures, per supost, tenim que continuar per la senda de l'aplicació, però jo crec que és un avantpàs i des de Compromís pensem que el que tenim que abordar en la propera legislatura és una llei d'igualtat valenciana. Una llei d'igualtat valenciana que empare tots els casos, no? I segur que dins d'aquesta llei d'igualtat valenciana podem regular tota aquesta xarxa d'agents d'igualtat i de pressupost per a que siguin estables i no, com ha dit la companya, a cop de subvenció. I jo crec que no m'he deixat res més. Dono el pas a les meves companyes.
Respecte al llenguatge inclusiu, totalment d'acord. Nosaltres ens presentem amb el nom de Unides Podem i Unidas Podemos a nivell estatal. I no és casualitat, ho hem fet en un exercici de voluntat de justament ficar-lo sobre la taula. A vegades entres en xats per a internet i la veritat és que les crítiques simplement per dir-nos Unidas Podemos i no Unidos Podemos, per presentar-nos d'esta manera, són, jo crec que ja molt significatives i només per aquest debat jo crec que ja ha valgut la pena. Gràcies per mencionar la Celia Amorós, perquè és tot un referent del feminisme i a més és valenciana i estan així en un foro valencià, crec que és important nombrar-les. Respecte a la prostitució, nosaltres portem fer programes d'inserció laboral i social per a que les dones puguen deixar d'exercir la prostitució i ahir fonamental també nombrem que hi ha un pla de renta. Efectivament, el 95%, com molt bé també ha dit Paula, de les dones que exerceixen la prostitució és per una qüestió econòmica i després, com he dit, també portem la persecució tant dels homes que consumeixen com els que se lucren de l'activitat. Crec que això només única i exclusivament se pot entendre en un estat patriarcal. De fet, òbviament, el número en la prostitució està enormement feminitzada, però també me pareix interessant dir, ficar sobre la taula, que el segment menudet, això ha de quedar radicalment clar, de prostitució masculina, és homosexual. És a dir, és que els homes són els que consumeixen, no és que les dones també, no, és que inclús aquest segment menudet de prostitució masculina és homosexual. Una constatació més de que és una qüestió d'un estat patriarcal. Respecte als úteros d'alquiler, nosaltres des de Podem li anomenem explotació reproductiva de les dones. Ho tenim clar, és una manifestació més de la violència patriarcal i masclista i li anomenem d'aquesta forma, explotació reproductiva de les dones. Jo crec que efectivament Ciudadanos recorda que va portar una llei per a començar a legalitzar-lo, nosaltres ens vam oposar i anem a continuar oposant-nos. Portem també en el nostre programa electoral una qüestió que sembla que no, però que està també relacionada i és fomentar l'acolliment familiar i les mesures d'adopció. Això és una mesura que jo crec que també s'ha de dir quan parlem d'esta explotació de reproducció de les dones, perquè el que hi ha darrere és aquesta voluntat masclista i patriarcal de tindre uns fills i unes filles que tinguen la meua genètica per a, no sé, deixar en este món el macho alfa que és el pare d'aquestes famílies patriarcals, suposa també, no? I per tant crec que fomentar aquest acolliment familiar i aquestes mesures d'adopció, també allunyant-nos dels centres d'adopció, perquè quan més familiar siga, creiem que també serà millor per als menors i per a les menors, és també una forma de combatre, ja no legalment, que per supost que també, sinó culturalment, perquè si veieu totes aquestes publicitats que ens estan fent des de partits com Ciudadanos, a lo que apel·len és als sentiments, a aquest inclús dret que s'han inventat, que no existeix, de maternitat i de paternitat, que és mentida. Per tant, també una forma de combatre aquest pensament construït que ens volen construir és fomentar aquestes mesures, com dic, acolliment familiar i d'adopció. Sobre la xarxa d'agents d'igualtat, nosaltres creiem des de lo públic. El que tenim clar és que les mesures com aquestes han de ser des de lo municipal, perquè és el més pròxim per a tractar les qüestions que han d'arrelar-se de forma real i efectiva. I jo crec que així hi ha una qüestió que ens hauran de
ajudar les nostres companyes a nivell estatal, que és algo tan fàcil com que no existisquen taxes de reposició per a que els ajuntaments puguen contratar i puguen ampliar l'administració. També escoltem partits polítics com els Ciudadanos que diuen que les administracions s'han d'acortar perquè són xiringuitos i xiringuitos. I és veritat, a vegades han sigut fons de xiringuitos. Bueno, no, així, el País Valencià, el Partit Popular, ja me direu, no? Però això és una fal·làcia. L'administració, o una administració netejada de corrupció, ha de ser àmplia i ha de poder tindre plantilles sense taxes de reposició. I mentre això no s'acabe, els ajuntaments estaran ofegats. Per tant, jo crec que malauradament no és tant una competència autonòmica. Crec que la idea que tenim que tindre des de les autonomies és la claritat que això ha de ser municipal i no quedar-nos-ho des de la Generalitat, però això és una tasca que hauran de complir les nostres companyes a nivell estatal, perquè han de desenvolupar aquesta autonomia local. I respecte a l'estabilitat de les mesures laborals en quant a les dones, que també és una qüestió estatal en la que jo he volgut incidir. L'estabilitat se fa llevant les dues reformes laborals que hi ha hagut en l'estat espanyol, la del PP i la del Partit Socialista. Fins que no hi haga una eliminació d'aquestes reformes laborals i fins que no hi haga una llei que diga que els contrats han de ser indefinits, òbviament les més repercutides seran les dones, perquè les que agafen aquests xanxullos, perquè al final són xanxullos de tindre contractes a temps parcial o contractes que treballes 2 setmanes i les altres 2 setmanes no treballes. Com dic, les que més agafen aquests tipus de contractes són les dones. Per tant, s'han d'eliminar aquestes reformes laborals, s'ha d'apostar perquè el contracte indefinit siga el contracte per norma. També, per supostat, la disminució de l'horari a les 34 hores és algo totalment factible, és mentira que no se pugui fer, igual que era mentira que no se podia pujar el salari mínim interprofessional als 900 euros, i és algo que està al nostre abast sempre i quan tinguem clar que el mercat laboral no pot estar sense ninguns principis i menys encara un principi informador com és el d'igualtat. I acabo perquè veig que m'he enrotllat. Moltes gràcies. La pregunta de Ángela, página 241 de nuestro programa, que dice: abolir la prostitución y erradicar la trata de seres humanos con fines de explotación sexual. Es cierto que en el año 2009 se apostó por la lucha contra la trata, ni siquiera en formato de ley, era un plan de lucha contra la trata en el año 2009, pero son 10 años después y deberíamos estar en condiciones de aquello que fue un plan, convertirlo en una ley, pero no solo contra la trata, sino con el objetivo de abolir la prostitución. Para abolir la prostitución no vale solo con que lo digamos, sino que debe llevar una serie de mecanismos, de medidas, de reformas en diferentes leyes para que donde hoy se está produciendo, donde se está llevando los mayores casos de prostitución, que son en los burdeles y en muchos de los pisos de nuestras ciudades, necesitamos mecanismos para que eso se pueda cerrar. Y esa es la mejor manera de ir trabajando para abolir la prostitución. Pero en cualquier caso, creo que la posición está clara. Sobre el tema de las agentes de igualdad, mayoritariamente, mira, yo creo que forman parte de la arquitectura institucional de políticas de igualdad, que no existían, que se han empezado a desarrollar ahora, que están todavía en una situación de precariedad, pero que tenemos que avanzar para que se conviertan en elementos fundamentales y en ellas recaer básicamente el impulso de muchas políticas de igualdad, porque ellas son verdaderas expertas, que no anda sobrada la administración. Y esa arquitectura institucional no existe, estamos empezando a crearla ahora. Y las agentes de igualdad son la pieza fundamental para que las políticas de igualdad se asienten y puedan avanzar en el sentido que además nosotras creemos. Así
que sí la apuesta por las agentes de igualdad y además para que se consoliden, aumenten y hagan el trabajo fundamental que tienen que hacer dentro de las administraciones públicas. Políticas activas de empleo, claro. Nuestra comunidad tiene todas las competencias y además gestionamos muchísimos fondos que vienen de la Unión Europea. Y los datos nos dicen que el paro ya es mayor de las mujeres. ¿Os acordáis cuando la crisis que se equiparaba? Que llegó un momento en que dijimos, hombre, la crisis, por desgracia, iguala el desempleo elevadísimo de mujeres y de hombres. Bueno, vuelve a abrirse la brecha y por lo tanto hoy hay más paro de mujeres que de hombres y la población activa es menor de mujeres que de hombres. Por lo tanto, ahí hay que abordarlo. En el caso del paro, a través de políticas activas y de incentivación. Y en el caso de políticas activas y en el caso de la población activa, no tenemos que olvidar que una parte de las mujeres no buscan empleo porque sus tareas de cuidados de menores o de personas dependientes les hacen difícil, no tienen el tiempo para dedicarse. Por lo tanto, cuando las mujeres no están en población activa porque están dedicándose a los cuidados, lo que tiene que hacer el Estado y la Administración es apostar por las infraestructuras de cuidados, que eso es 0-3 años, que es dependencia, que es la aplicación de la ley de dependencia, que en esta comunidad se está haciendo un gran esfuerzo, pero que todavía hay 20.000 personas en la lista, pero hay que decir que se han incorporado más de 30.000 personas a los servicios de la ley de dependencia en la comunidad valenciana en un trabajo impresionante en solo 4 años. La aplicación de la ley de dependencia 0-3 años en la comunidad valenciana ya es gratuito el 2-3. Bueno, pues tenemos que avanzar hacia el 0-3. Son los permisos iguales y intransferibles y sobre todo son toda una serie de mecanismos que liberen a las mujeres de los cuidados para poder competir en igualdad de condiciones en el mercado de trabajo. Y para los otros ámbitos, simplemente te nombraré algunas propuestas. Yo creo que hay que hacer un paquete potente de medidas de fomento del empleo dirigidos a las pymes valencianas para contratar a mujeres en 2 sectores, en los sectores en que las mujeres se encuentran subrepresentadas y también aquellas mujeres que tienen especiales dificultades de inserción laboral por diferentes razones. Bueno, pues esos 2 grandes colectivos de mujeres tenemos que tener políticas potentes que favorezcan, eso se llama subvención, para que haya una mayor contratación de las empresas. Yo creo que es importante la promoción de los planes de igualdad y por eso nosotros proponemos que sean obligatorios en las empresas de más de 30 trabajadores. Vamos a bajar el ratio y en vez de 250, a partir de empresas con 30 trabajadores tienen que tener la obligación de hacer planes de igualdad. Y no me queda más tiempo, pero mirad, yo creo que facilitar los planes de igualdad y por ejemplo una medida que es muy chiquita, que no cuesta dinero, pero fomentar norma ISOs de igualdad para las empresas puede ser un mecanismo muy potente para que las empresas crean en la igualdad y también contraten a más mujeres en el ámbito del empleo. Son muchas medidas, solo es alguna, pero sí hay todo un paquete de medidas de políticas activas que somos competentes para ello. Moltes gràcies, Rosa. Ens queden 5 minuts per a fer 3 preguntes. Quería plantearos 2 cosas muy concretas. Y quería plantear 2 cosas muy concretas. Bueno, soy Lola Seres, es lo que he dicho al principio. Una es con respecto a la brecha salarial, que habéis hablado mucho, pero no habéis hablado del abismo salarial, en cuyo fondo están las mujeres empleadas de los trabajos del hogar y de los cuidados. Me parece que ese colectivo es el colectivo que en el mundo laboral más deberíamos estar pensando en cómo resolver. Y no sé si tenéis medidas o propuestas con respecto al estatuto laboral de las trabajadoras de cuidados. La otra era con respecto a los vientres de alquiler, porque no sé si lo habéis dicho, a mí se me ha escapado, si la prohibición que defendéis es solamente para el alquiler de vientres de mujeres en el Estado español o también para la regularización de los niños que se hagan con mujeres extranjeras, ucranianas, indias, etc. Si no se hacen las 2 cosas, creo que y se sigue haciendo 2 categorías de mujeres, las nuestras y las de...
Buenas tardes, yo soy Herminia Arroyo de Separadas y Divorciadas. Quería saber cuál era vuestra respuesta a que el Ayuntamiento de Valencia haya destinado la totalidad de los fondos que vienen del Pacto contra la Violencia Estatal a cursos de maltratadores y no han primado ni han cubierto las necesidades de las víctimas, que son tantas. Quería qué opinión os merece a cada una de las tres representantes de los partidos políticos. Yo quería, por un lado, me parece estupendo que las tres formaciones políticas hayan recogido el tema de la coeducación. Alberta Jiménez, de la Asociación per la Coeducación. Las tres formaciones políticas recogéis en vuestro programa el tema de la coeducación, que es una palabra que recoge muchas cosas y que va a ser la garantía y la prevención de que formemos en igualdad a una sociedad futura, y quería ver qué medidas se van a implementar para evitar cosas como las que están pasando con respecto a la coeducación, donde la formación del profesorado y alumnado de los colegios públicos va a parar a empresas privadas que pagan a las mujeres, primero exigen una titulación superior y un máster de igualdad para pagar 6 horas, 6 euros la hora, incluido impuestos y transporte. ¿Qué calidad de formación se está dando cuando se habla de coeducación? ¿Qué contenido tiene esa coeducación? Porque si esta es la calidad de coeducación que vamos a hacer, pues bueno, a mí me gustaría saber qué medidas se van a implementar para evitar este tipo de cosas. Soc Beatriu Cardona, de la Intersindical Valenciana. Bueno, ja s'ha parlat molt sobre el món laboral i aleshores, però no s'ha parlat molt de la visibilitat de les dones en els partits polítics. Sabem que hi ha llistes paritàries, però també sabem que el número de dones en els parlaments és prou inferior a aquestes llistes paritàries. No sabem per quina regla de 3 o per quin art de màgia, encara que les llistes siguem 45-55 o fins i tot 50-50, al final de la correguda acaben sent més els homes que estan en els nostres parlaments i en els òrgans, comissions i comitès dins dels parlaments, excepte els que parlen d'igualtat, com si la igualtat fos només una cosa nostra. I també m'agradaria que ens comentàreu si teniu notícies de què ha passat en un premi que recentment ha donat les Corts Valencianes a una dona que és activista d'una de les mercantilitzacions del cos de la dona més greus que ja han parlat àmpliament, que són els útils de lloguer. Vaig a intentar contestar algunes. Molt ràpidament, respecte a l'Ajuntament de València, vaig a contestar directament a Hermínia. Diverses coses. Jo crec que n'hi ha que posar en valor les polítiques que ataquen també al problema de tot això, que són els agressors. Hi ha una interpel·lació directa amb els agressors de violència masclista i també hi ha molts estudis de, per exemple, com en un tant per cent molt elevat dels casos en què ha hagut una intervenció l'agressor ja no ha tornat a agredir i en la major part dels casos on no ha hagut una intervenció l'agressor ha tornat a agredir, perquè això al final és com un evident. Això és el primer. Després, respecte a el que ha fet l'Ajuntament de València, ha destinat, com ha dit, un programa estatal en el que l'Estat ha dotat de... Espera, és que m'equivoqué de documents. El pacto contra la violencia. Sí, disculpa. Sí, està clar. 150.000 euros venien de l'Estat i 50.000 euros venien de l'Ajuntament de València. Són les dades que m'han passat. Però en qualsevol cas, la idea és que totes aquestes coses jo crec que és molt important que les parlem en el Consell de la Dona. És a dir, que en el Consell de la Dona és l'òrgan on podem arreplegar tots els agents i l'Ajuntament de València... Espera, deixa'm acabar la meva intervenció y quan acabe... Mi pregunta era concreta, era la opinión, porque es que el pliego, el concurso se acaba el día 2. Efectivamente, se tendría que haber pasado al Consell. Les competències per a l'atenció a les víctimes de violència masclista les porta la Generalitat. Porque el Ayuntamiento no lo ha pasado al Consell. O sea, no digas una cosa cuando estéis haciendo otra. Yo te pregunto exactamente...
porque es el más simbólico. El primer dinero que viene del pacto contra la violencia estatal se destina a cursos para maltratadores, en el que se les está eximiendo de ir a prisión a cambio... Sí, perdona, no te lo has leído, perdona. Sí que me lo he leído, en cualquier caso. Que no cumplen hasta 2 años y hacen el cursito. No es competencia del ayuntamiento. Perdona, que sí que es competencia del ayuntamiento. Un momento, por favor, es que estaba en mi intervención. No, pero es que no estás contestando. Yo te digo, ¿qué opinión? Estoy haciendo una intervención en la que después de toda la contestación podrás hacer una valoración de si he contestado. Pero es que como tenemos poco tiempo, y eso yo creo que para nosotros o para nosotras en estos momentos es muy importante, lo que no nos puedes decir que eso hay que pasarlo al Consejo, porque vosotras no lo habéis pasado al Consejo, lo habéis licitado directamente, con nocturnidad y alevosía, nadie se enteró. Pero es que es simbólico, porque es la primera partida presupuestaria, cuando además el decreto sí que autoriza para ayudas de las víctimas. Y todas las que conocemos, o las asociaciones que trabajamos con víctimas, vemos la precariedad que viven. Me parece que ese dinero podría haber ido a las víctimas, a sus hijas, a sus hijos, y no a los victimarios. Y es lo que creo que nos debemos de posicionar, y lo que sí que pido es... Me gustaría también que se respetara el turno de palabra. Ya me callo, pero es para mejorarlo. Pero puedo hacer mi intervención porque... Sí, pero claro, con datos ciertos. Sí. Nosotros continuamos pensando que la prevención es fundamental. Y creo que desde el Gobierno del Botánico, en el que Compromís participa muy activamente, y desde la Consellería de Igualdad y Políticas Inclusivas, se ha hecho un tratamiento a las víctimas por violencia machista que no se había hecho ya no en la historia de la democracia, sino en el Estado. En el Estado español. En estos momentos, la atención a la violencia, la atención a las víctimas por violencia machista está equiparada a la víctima por terrorismo. Y esto no es solo un nombre, esto es dinero. Esto es dinero. Entonces, yo creo que la perspectiva hay que verla en global. Hay que ver en global lo que un grupo político desde los distintos órganos ha hecho. Que en el Ayuntamiento de Valencia ahora haya habido una partida que se haya destinado íntegramente para tratar con los agresores. Un segundo, por favor. Yo creo que Compromís precisamente no se caracteriza por no dialogar. Todo lo contrario. Podemos seguramente abrir el espacio de debate necesario para que cualquier partida que venga del Estado a un ayuntamiento en concreto pueda enderezarse de una manera o de otra, pueda implementarse de una manera o de otra, pero que la atención a las mujeres por violencia machista está entre... Yo pienso que desde Compromís y el Pacto del Botánico se ha hecho una actuación ejemplar. Y no más, porque no hemos tenido tampoco más presupuesto, ¿de acuerdo? En cualquier caso, continuamos. Lo que hablábamos de la coeducación y la formación del profesorado, y yo creo que hay una manera muy directa de tener planes de formación y son los que vienen de la educación pública y los de la universidad pública, a través de los cursos de CEFIRE, por ejemplo, que por cierto hay muchos. Son cursos de formación que incluso los profesores de la Universidad de Valencia y de otras entidades proponen. Creo que es fundamental que hagamos a través de los organismos públicos que tenemos, pongamos ahí toda la carne en el asador para que esos planes de formación lleguen desde entidades públicas o como mínimo regulados por las entidades públicas. Luego, respecto a los cuidados, yo creo que es fundamental poner en valor el trabajo que hacen las cuidadoras. Por ejemplo, lo que había comentado antes, ahora mismo las cuidadoras cobrarán como mínimo 233 euros al mes para poner en valor esta profesión. Y yo sí que creo que al final tener un sistema social, un sistema democrático que ponga en valor los cuidados pasa precisamente por dignificar estas profesiones. Al final no consiste en que las mujeres salgamos al ámbito público, que también, no solamente consiste en que las mujeres salgamos al ámbito público, sino que los hombres entren en el ámbito privado. Yo no hablaría tanto de liberar a las mujeres, ¿no?, de los cuidados. Yo no quiero dejar de cuidar a mis hijos, yo no quiero dejar de cuidar mi casa. Lo que tenemos que hacer, y creo que aquí estoy también con lo que decían las compañeras, es crear un sistema laboral, una reforma laboral en la que nuestra dedicación sea compatible con la vida, sea compatible con los cuidados. Es decir, que yo pueda tener una dedicación y al mismo tiempo también pueda cuidar a mis hijos. Y al final todo esto pasa también porque igual que hay
negacionistas del cambio climático, también hay negacionistas del trabajo que hacen las mujeres en general. Y todo esto es muy típico de las derechas. Y ahora que se les ha dado altavoz a personas que tampoco sé muy bien por qué lo tienen tan exagerado, pues debemos de levantar nosotras más la voz para reivindicar precisamente esto, ¿no? Porque, como digo, no solo se trata de conquistar el espacio público, sino de reivindicar todo aquello que históricamente nos ha dejado fuera. Si no donen respostes a tot, no contestem només a algunes respostes. Hem fet dues preguntes molt concretes que sembla que no tenim totes les dades a la taula per a contestar, no passa res, si no se té la resposta no se pot donar, però que no falta contestar a tots, només que los que se sàpiga o se puga respondre, ¿vale? Vale, no tinc resposta a tot, però sobre les treballadores de la llar, jo crec que mostra el despreci que el patriarcat ha fet a les cures, tant com per a que aquelles dones que inclús se dediquen laboralment a això no tinguin els mateixos drets. Ja no només, diguem, les ames de casa, que no se'ls reconeix la seva tasca, sinó les que són inclús treballadores, no? Ahí el que s'ha de fer és incloure-les d'una vegada per totes en el règim general de la Seguretat Social, que és una promesa incomplet, incomplit tots els governs que han passat, el govern d'Espanya, i que ja d'una vegada per totes aquestes treballadores de la llar han d'estar en el règim general de la Seguretat Social. Sobre la coeducació jo crec que té que hi haure un gran pacte d'estat sobre l'educació i que una de les línies siga la coeducació. Mentrestant, tot el que fem en la Comunitat Valenciana van a ser parxes, però encara així crec que aquests parxes han d'estar molt ben controlats. Nosaltres que vam ser les que vam impulsar, nosaltres volem que hi hagueren agents d'igualtat, però després de la negociació en el Consell vam aconseguir almenys coordinadores d'igualtat. També ens preocupa que, per exemple, en aquesta figura se mescla la convivència en la igualtat. També és una qüestió que en aquests parxes s'haurà, des de luego, reconduir. Però són parxes fins que no hi haga un pacte d'estat on l'educació ha de ser laica i coeducació. Sobre la visibilitat de les dones en la política, efectivament, nosaltres no és que tinguem llistes cremalleres, és que les nostres llistes cremalleres són àmplies. És a dir, nosaltres permetem, perquè nosaltres ens presentem a primàries i quan dues dones la nostra militància les ha votat més, no permetem que pel mig se fiqui un home complint en aquesta cremallera de hombre-mujer, hombre-mujer. Per exemple, en Castelló, tant la 1 com la 2, tant la 1 com la 2 són dones. I això ho hem fet perquè creiem que s'han d'afavorir encara més mecanismes per a que les que entren en els parlaments siguin majoritàriament dones. Encara tenim un repte, i tenim el mateix repte que en tot l'estat espanyol, en totes les organitzacions, perquè Unides Podem no som ni més ni menys que ningú, i és que tenim sostres de vidre. Tenim sostres de vidre que crec que hem d'aconseguir trencar, també ficant mesures de conciliació, protocols contra l'assetjament dins de la nostra organització, etc. Però a dia d'avui en les nostres llistes tenim un 60% de dones i un 40% d'homes. En la província de València també Pilar Lima i Rosa Pérez encapçalen la nostra candidatura. I per a que no me maten, respecte al Premi de les Corts, va ser una autèntica vergonya, ho dic en totes les paraules. Eixa dona se mos va dir que estava premiada per ser empresària, després va pujar, va fer un discurs a favor dels ventres d'alquiler i des de luego acaba. Nosaltres hem construït aquesta comissió d'igualtat fent un exercici de sororitat, però des de luego aquest exercici de sororitat en la pròxima legislatura escriurà en paraules com s'han de fer aquests premis, perquè des de luego som feministes, creiem en la sororitat, però no anem a deixar que se mos prenga el pèl més. Perdó, Cristina, és que la pregunta és molt... Un segon.
si li havia retirat i si s'havia fet alguna cridada d'atenció o alguna sanció disciplinària a les Corts a la diputada de Ciutadans que havia fet aquesta trampa. S'ha demanat en la mesa de les Corts, però la mesa de les Corts ha dit que malauradament, com estem dissoltes, de fet, per exemple, jo ja no soc diputada, no se pot modificar absolutament res. Per tant, haurem d'esperar. És que, clar, aquest acte, la mesa de les Corts ens va permetre fer-lo com un favor perquè ja estàvem dissoltes. I per tant, ara entenc que no té competències per a prendre ninguna mesura. Des de luego, el grup de Podemos teniu el nostre compromís per a, si s'ha de cridar atenció en la pròxima legislatura a aquesta senyora i al grup de Ciudadanos, ho farem. Però és la resposta de la mesa de les Corts. Moltes gràcies. Rosa, per favor, tens mig minut? Les empleades de la llar, sabeu que està la llei 2711, que és la llei que camina cap a la integració en el règim general, el decret 1620 de l'11. És cert que acabant tot això s'ha parat i per tant tenim que tornar a recuperar per a complir l'objectiu que ens plantejàrem, i és que les empleades d'hogar tenen que disposar dels mateixos drets laborals que la resta dels treballadors i per tant tenen que incorporar-se al règim general i abandonar definitivament el règim especial, que era règim de menys drets, com en el tema de les baixes o el tema del paro. Però mireu, part de la dificultat que hi ha en el tema de les empleades d'hogar, i sols un minut, té que veure no tant en la legislació, sinó en l'incompliment per part de les famílies que contracten empleades de la llar del compliment dels requisits i dels drets que tenen garantits. I per tant, algo tindrem que fer també per a que les famílies que contracten complisquen i no exploten a les dones que treballen en les seues cases. Saps que aprovarem un pla director de coeducació, que és el més avançat que hem aprovat en l'àmbit de la coeducació. Això no significa que en el nostre sistema escolar la coeducació estiga, però jo crec que hem assentat, i a més tu treballares en un dels pilars fonamentals d'aquest pla de director. El que vull dir-vos també, amigues bàsicament, és que en 4 anys són moltes les coses que fer i no sempre tenim els recursos i tots els elements per a poder transformar. Així que el que vos anem a demanar és que ens torneu a donar una altra oportunitat per transformar aquesta comunitat, per avançar cap a la igualtat. I avançar cap a la igualtat, i en això acaba Hermínia, crec que tens raó i que el fons estatal va establir unes quanties als ajuntaments per a protegir a les víctimes i als seus fills i a les seues filles. I crec que fer cursos per a maltratadors perverteixen el sentit del pacte. Encara estem a temps de rectificar i destinar aquests diners a qui pensa el pacte, que són les dones i els seus fills. Un titular dels cadascun ponents, per favor, per acabar. Bueno, jo pensem des de Compromís que el proper 28 d'abril tenim una oportunitat política històrica per consolidar un model polític i social basat en el progressisme i en el feminisme, en l'ecologisme i en tots els valors que només des de les forces que pensem que les persones i tot el que té que veure en les cures han d'estar en el centre de la vida i de la política. Si no fem i garantim que anem a tindre un sistema que siga compatible amb això, no podrem continuar, diguem, entenent la vida com l'entenem ara, perquè vivim en un planeta que té recursos limitats
i perquè les dones hem alçat la veu, ens hem ajuntat i no anem a permetre que això passi. Per tant, espero que a partir del 28 d'abril les forces progressistes continuem avançant per esta senda. Gràcies. Jo crec que en esta taula no ens ha fet falta parlar de què és violència masclista ni de tenir una mirada àmplia perquè tots els que estem així ho compartim. Jo crec que en aquests 4 anys s'han fet moltes coses, però crec que són coses que no són suficientment transformadores i crec que ara tenim una oportunitat per anar a l'arrel del problema. Nosaltres plantegem qüestions que fan falta valentia i no deure-li res a ningú. No són hipòtesis, ho hem viscut en aquests 4 anys. Nosaltres quan hem demanat que se dignificara, per exemple, les Kellys, la patronal Osberg ha fet una cridada al president per a dir-li que d'això res. Quan hem demanat que hi haguera una taxa turística per a que cada un dels turistes que vingueren pagara €1 per a que aquest euro després repercutira en les treballadores, com per exemple novament les Kellys, hi ha hagut una telefonada i això no s'ha fet. Quan a nivell estatal, per exemple, hem demanat que hi hagi un parc públic de vivenda, que això ajudaria a tindre una vida molt més digna, un impacte de gènere enorme, però a més que el 10% se destinara, com demanem també a nivell valencià, a les dones supervivents de violència masclista, s'ha signat en una taula, però després el president ha rebut una telefonada i no ho ha fet. Jo estic profundament satisfeta d'estar així sentada en grandíssimes dones feministes, però crec sincerament que el futur no és el futur és ara i no podem aguantar ni volem que no hi hagi polítiques transformadores. Per això fa falta valentia i fa falta no estar comprats per ningú i no deure-li res a ningú. Per això us demane el vot a Unides Podem i a Unidas Podemos a nivell estatal. Dir-vos que estos 4 anys han sigut apassionants. No s'escolta. Que veníem... Ara és francès? Sí. Que veníem d'una situació molt complicada, ningú no vos ho va aportar. Organitzacions de dones maltractades, les institucions que no rebien, polítiques d'igualtat que no existien i pràcticament de zero hem anat construint tota aquesta arquitectura per a protegir millor, cada volta millor, els drets de les dones dins de la nostra comunitat. Tot no està fet, queda molt per fer. Vull dir-vos que estem ací perquè estem unides per el cordó umbilical del feminisme, que tenim probablement algunes diferències, però en lo bàsic estem d'acord i que vosaltres ens haveu col·locat una agenda de mínims que tenim la responsabilitat política de dur-la endavant. Una agenda que transforma i que canvia la vida de les dones. I aquesta agenda vostra és nostra agenda. I tinc que dir-vos que governar és complicat. És complicat. És molt fàcil a voltes dir les coses, fer-les possible és diferent. Així que jo no vos vaig a demanar el vot per a la meva organització. Vaig a dir-vos que ens ajudeu per a que les forces polítiques guanyen en aquesta comunitat i la dreta no derribe el poquet que hem construït. Moltes gràcies.